Senyors i senyores diputats, a l'octubre del 2017 Espanya va tornar a ser fosca, tenebrosa. Va tornar a ser la de sempre que erròniament havíem cregut sepultar sota la làpida de 4 dècades de suposada democràcia exemplar. Tornava, per tant, la tradició de resoldre les dissidències amb cops de força, si és que mai s'havia abandonat. Una tradició, lògicament, que s'havia actualitzat per raons d'eficiència i per raons, sobretot, de pertanyença al club europeu. Ja no serien els militars els que assumirien el rol de salvadors de la pàtria, ara serien els jutges i fiscals els encarregats de fer-ho. Espanya tornava a posar la pàtria per damunt de la idea de justícia i de dret i s'endinsava en un forat del qual no ha sortit i del qual tindrà dificultats a sortir. I si mai ho fa, no serà sense un cost enorme que, per cert, alguns van dir de manera temerària i irresponsable que valia la pena pagar. Efectivament, ha explicat que el 155 va ser un cop d'estat, que té responsables directes i indirectes, alguns dels quals s'asseuen en aquest Parlament. 2, que el 155 va ser una venjança de l'Estat no contra els independentistes, va ser contra tot el poble de Catalunya, tot, els seus 7,5 milions de ciutadans. I tercer punt, el més important, la necessària superació de la cultura del 155.